Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! L'acord de govern del 7 de febrer d'enguany ha permès poder commemorar els 40 anys del retorn del president Tarradellas i del restabliment de la Generalitat. En el marc d'aquesta commemoració s'ha celebrat aquest seminari per recordar la seva trajectòria política durant més de 70 anys. No va ser fàcil, gens fàcil, com deia el president Tarradellas, sobretot l'etapa de l'exili, que segons ell, la derrota. Exili era igual a derrota. La sort que vam tenir les persones que vam col·laborar amb ell és que mai li agradava parlar del passat. Sempre parlava del present i del futur. Poques vegades ho feia del passat. Quan ho feia, sempre era en paraules d'elogi envers la sort que havia tingut de poder tenir contactes que, amb el president Macià, amb el president Companys, amb el president Irla. La sort era aquesta, que ell sempre se'n recordava de lo bo dintre de l'entorn que es produïen els fets, sempre procurava treure el que ell havia après en aquelles circumstàncies. I això ens ho va transmetre a les persones que vam col·laborar amb ell, no? Ell sempre ens deia que hi havia una certa manera de fer les coses que, francament, jo mai al començament mai entenia què volia dir amb això, no? Que és que de tot hi ha una certa manera, no? Clar, això sempre et deixava com una mica descol·locat i no sabies ben bé què és el que et volia dir darrere d'aquesta frase. Amb els anys doncs, la vaig comprendre perfectament i més quan vaig començar a fer-me càrrec de l'Arxiu Tarradellas, no? Tampoc entenia que no ens deixés anar el treball en pantalons, que havíem d'anar amb faldilles, perquè, segons ell, les persones que ens venien a visitar, la imatge que s'emportaven de la institució que nosaltres representàvem era la nostra presència, no? I, clar, això també costava d'entendre en la perspectiva dels moments que ens tocava viure. Però quan vaig començar a treballar en l'Arxiu Tarradellas i veure les fotografies de l'època de la Generalitat Republicana, ho vaig entendre perfectament. També voldria destacar que en aquell moment la seva confiança, no? Per això crec que el fet de que avui es pugui commemorar aquest seminari i que tots els ponents hagin fet una trajectòria dels més de 70 anys de la seva vida dedicada a la política queda per les noves generacions, no? Perquè com ell deia, només a través de la constància escrita es poden evitar els errors que es van cometre. Ell era un home que s'avançava als problemes, trobava la solució abans que els problemes es plantegessin i que va saber aprofitar unes negociacions per saber dir no quan convenia, també. I crec que és aquest el gran llegat que ha deixat per un futur, no? I el que hem de saber posar en el lloc que li correspon a la nostra història més recent. Josep Tarradellas va néixer el 1899 a Cervelló. I el que és molt, molt destacable és que la seva formació doncs, va tenir lloc al Centre Autonomista de Dependents, al CATSI, i a partir d'aquí doncs, va aprendre la feina de representant de comerç. Això el va marcar profundament i ho va aplicar posteriorment a la política. Per això era un gran organitzador i era una persona que sempre sabia com posar-se a la pell de l'altre, perquè la seva feina era vendre, no? Era fer de comercial. Va fer el servei militar a Melilla, va conèixer la seva esposa el 1919 a l'Orfeo Gracienc, l'Antònia Macià, i s'hi va casar doncs, l'any 27 i un any després van tenir una filla que es deia Montserrat, que va néixer amb síndrome de Down i això els va causar un impacte molt, molt profund i d'alguna manera una forma de sortir d'aquesta doncs, situació el va abocar a partir d'aleshores a involucrar-se en política en el que començava a ser el període republicà. No? I a partir d'aquí va tenir una carrera fulgurant, va passar a ser secretari del Francesc Macià, del president, i diputat a Corts, diputat al Parlament de Catalunya, conseller de Governació, confirmat en diferents ocasions. Era una persona que havia passat de ser un complet desconegut a mig any encarregar-se dels temes més importants doncs, que hi va haver durant la Segona República i que tenien en compte la Generalitat de Catalunya. Una vegada diguem, es va donar una discussió amb Macià, va trencar les relacions amb ell
i Macià es va morir doncs, sense que es tornessin a parlar. En aquest període ja va començar a tenir una mica de dificultats amb la relació amb companys per temes de partit, i ell doncs, es va desvincular d'Esquerra Republicana durant l'any 33, 34 i fins i 35, i va viure els fets d'octubre des d'una altra, una posició diguem, externa a Esquerra Republicana. No estava d'acord amb la proclamació de l'Estat català en el marc de la República Federal que proposava Companys, perquè no volia doncs, que la Generalitat diguem, depengués del color polític que hi havia a Madrid, sinó que Catalunya s'havia de comportar com una unitat doncs, en qualsevol moment per no perdre l'autonomia. I poc després, una vegada alliberats Companys i el govern de Catalunya, doncs es va reintegrar Esquerra Republicana i ja de seguida hi va haver l'esclat de la Guerra Civil i es va tornar a reenganxar una altra vegada doncs, a la política d'esquerra, va entrar al govern i la seva vida doncs, va continuar amb totes les peripècies que després va viure a l'exili doncs, fins al retorn. La guerra dona l'ocasió, una ocasió volguda, buscada per Tarradellas, a Tarradellas de passar de ser un polític d'esquerra, de les esquerres republicanes i fins i tot ha estat conseller, a ser una figura principal a Catalunya. A ser el conseller que més iniciatives té en el mes d'agost, quan encara no s'ha format un govern d'unitat, a ser el conseller primer, és a dir, el cap del govern efectiu del govern que, en el que participaran totes les organitzacions polítiques i sindicals antifeixistes. Això ho fa perquè tindrà una gestió, acumularà una gestió brillant en l'àmbit de les finances i de les decisions de la nova economia, d'intervenció pública en la nova economia, i ho fa també per la seva capacitat de relació. Es converteix en el punt en què tots poden confluir i, per tant, en la persona que pot encapçalar aquest govern d'unitat. Quan el govern d'unitat i quan la política d'unitat entra en crisi i acaba amb els fets de maig, lògicament Tarradellas donarà un pas enrere políticament. No és que retiri, sinó que ja no serà conseller primer, ja no serà figura principal, diguem, el president in pectore, que jo deia, el president continua sent Companys, però tornarà a trobar un lloc preeminent la política catalana, ara dirigint Esquerra Republicana i dirigint-la per intentar mantenir el predomini Esquerra Republicana com a principal força política a Catalunya. Una altra cosa són els recolzaments socials, però com a principal força política a Catalunya, i per intentar que Esquerra Republicana arribi fins i tot a tenir incidència en la política de la República. Jo crec que dels anys de l'exili el més important és la seva determinació, és a dir, és una persona convençuda que ha d'intentar ajudar a mantenir la institució, primer des del partit, quan encara és simplement el secretari general d'Esquerra, i a partir de l'any 54 com a president de la Generalitat. Per ell això tenia un valor en ell mateix, mantenir la institució, encara que moltes vegades podem pensar que només ell creia en que aquesta institució es podria salvaguardar i podria tornar com a president. Això crec que és molt important. I per altra banda, també la idea que malgrat que estava a l'exili, ell volia tenir molta informació del que passava a l'interior i havia de connectar amb la gent de l'interior. Ell tenia molt d'interès en rebre gent, en tenir notícies de la gent de l'interior, de la gent de les noves generacions, per poder construir alguna cosa en el moment que fos possible. Per tant, aquesta obsessió per rebre gent, per tenir notícies, per això es va entrevistar amb moltíssima gent amb bones o males relacions. Això és una altra cosa a posteriori, no? Però per això va veure a Jordi Pujol, va parlar amb l'Abat Escarré, va parlar amb tantíssima gent i amb partits polítics, després amb dirigents de l'Assemblea de Catalunya, perquè per ell era molt important aquest contacte amb l'interior. Seminari dels 40 anys del retorn del pare, el meu testimoni és més aviat un testimoni familiar, eh? És a dir, explicar com de 1954 a 1977 vivíem a Sant Martí de Bo. Vivíem del resultat de la vinya, doncs anys molt bons i anys molt dolents, el que portava cert problema econòmic. De fet, el més interessant és que a poc, Sant Martí de Bo va esdevenir una seu
clar, una seu virtual de la Generalitat de Catalunya. La gent hi venia per veure el pare, la gent... era una mica un viatge obligatori per tot polític català que tenia una idea del futur. Venien no solament catalans, venien també espanyols. El coronel Casinello va venir per sondejar una mica el que passava i també veníem molts polítics, molts personatges importants de fora d'Espanya i de Catalunya, de França, d'Europa i d'Amèrica. La vida al final era molt difícil perquè quasi cada dia o potser cada setmana hi havia una visita. I la persona que ho suportava tot era la meva mare. El que puc dir és que no sé com tornava la gent, després de la visita del pare. Potser estaven decepcionats, potser estaven contents. El que puc dir és que tornàvem al record d'un dels millors dinars que havíem fet. La mare posava com un punt d'honor de fer uns dinars fabulosos, hasta si no hi havia grans possibilitats. I d'aquesta cosa també hi entrec el fet que Sant Martín Labó, ja que era una mica lluny, ja que era una mica un cert pelinatge, era part de l'idea de decòrum que té que tenir una institució com la Generalitat que volia portar el pare. I per això dic que la meva conferència que Sant Martín Labó va ser, mentre d'aquests anys, un petit tros de Catalunya. Penso que el restabliment de la Generalitat i el retorn del president Tarradellas ha estat, o va ser en el seu moment, l'acte polític més important de la transició de la sortida del franquisme a Catalunya. I per tant, doncs, un dels actes més significatius de la segona meitat del segle XX. Amb aquest fet s'establirà, doncs, de fet, una línia de continuïtat entre la Generalitat Republicana i aquesta nova Generalitat que s'haurà d'adaptar en el que era la legislació d'aquell moment i que serà reconeguda per Madrid molt abans que s'aprovés la Constitució espanyola. De fet, penso que això era com una mena de reconeixement de facto dels drets històrics catalans, però no de... malgrat que legalment no fos així. Bé, i en aquest fet tan important, Tarradellas hi tindrà un paper central. Sense ell, de fet, no hauria estat possible aquesta continuïtat. Per més que hi havia partits que defensaven el retorn del president i el restabliment de la Generalitat, en realitat ja s'avenien, en aquells mateixos moments, a renunciar-hi i a crear una entitat nova. Qui assegurarà això i qui defensarà això davant de Madrid amb un tracte bilateral serà Tarradellas, i se'n sortirà fins i tot, se'n sortirà i ell mateix no s'arribarà a explicar en els primers moments com se n'ha sortit. Tenia dos elements importants en el que ell considerava el poder, i particularment el poder per part de Catalunya. El primer era la necessitat de que el poder representava una autoritat moral. I aquesta autoritat moral significava la manera d'enfocar els problemes i la manera de fer-se respectar, d'alguna forma. Això exigia, sens dubte, escoltar, i escoltar molt. I després una pròpia exigència. Ell era un home molt exigent amb ell mateix. I alguna vegada jo li havia dit que no sabia mai si parlava amb ell o amb el cap de la seva oposició, perquè era molt difícil de defensar una cosa perquè ell sempre posava dificultats, perquè deia, no, això és així, però també podria ser així, etc. És a dir, bé, totes les dificultats. Per tant, una era la idea de l'autoritat moral i de la divinitat. La segona idea, que per mi també és tan o més important que aquesta, és la idea d'adonar-se de les coses que es poden intentar fer i es poden sortir amb èxit, i de les coses que val més no intentar-les, perquè al final podem perdre-les. I aquesta segona idea per ell era també una idea molt important, perquè la història de Catalunya és la història de derrotes considerables pel fet d'haver fet coses potser una mica precipitades, sense potser, segurament. I això, per tant, ell era una de les qüestions que ell li preocupava molt, perquè la capacitat de destruir coses que s'havien guanyat amb un cert rigor. I aquest és l'aspecte que potser valdria la pena considerar molt per part seva. Ell sempre deia que els catalans es podem imposar pel rigor de les nostres opcions i per la racionalitat dels nostres plantejaments.
el seminari que hem celebrat avui aquí a Poblet sobre els 40 anys del retorn del president Tarradellas s'ha fet en un marc incomparable, que és el Palau de l'Abat, que és la seu de l'arxiu Montserrat Tarradellas i Macià, que plega doncs, els fons que va dipositar el president Tarradellas l'any 1981. Aquest arxiu és de visita imprescindible per als historiadors que vulguin conèixer la història doncs, de la República, la Guerra Civil, l'exili i la transició democràtica. Per tant, hi ha molta documentació encara inèdita per estudiar i crec doncs, que en les intervencions que s'han succeït avui al seminari s'ha doncs, demostrat que l'arxiu ha estat i serà una font imprescindible de consulta per als investigadors que vulguin conèixer doncs, la nostra història més recent dels últims 70 anys de la història de Catalunya.